El sedentarisme és la quarta causa de morts en el món. Fer esport et pot salvar la vida. Tu decideixes si millorar-la. Només depèn de les teves decisions. Aixeca't. L'actual pandèmia està aguditzant el sedentarisme i és la causa de malalties com l'obesitat o la depressió. Així mateix incrementa el risc de patir diabetis o malalties cardiovasculars que decrementen la nostra qualitat de vida. I és que avui m'he quedat tancat a casa. Ja van més de 6 setmanes. Se m'està fent etern. Ja vull veure els meus amics